nivell de comunicació intentem posar molt d'èmfasi en que expliquin bé i que ho expliquen, perquè això és el que penso que ens falta a les iniciatives d'economia social. Tenim uns valors molt arrelats i molt interessants i potser no els sabem comunicar prou bé. Comuniquem i també comuniquem, exacte, no per vendre, no només per vendre, comuniquem per explicar el nostre projecte, però crec que val la pena també saber que alhora que al moment que estem comunicant, ho estem fent d'una manera concreta. Llavors, sí que estem explicant el nostre projecte, però el fet d'explicar-ho d'una manera concreta ens permet, no podem perdre, jo crec, l'oportunitat d'explicar moltes altres coses. Que quan els comuniques i ho visibilitzes, l'atenció dels teus clients, dels teus usuaris, dels teus prescriptors és molt diferent. Que és veritat que hi ha una forma de comunicar que per mi és diferent a la resta. És sorprenent com de totes les empreses que jo he tingut la sort de poder treballar, que són més d'un centenar, Som Energia, en aquest cas, funciona completament a nivell de comunicació a l'inversa, diria, de la resta d'entitats i empreses. I això m'ha sorprès i m'ha motivat molt sempre a aprendre i a seguir mirant què és això que el fa tan especial, no? I segur que l'economia social i solidària és un dels fonaments. I aquesta és una mica la nostra punta de llança que pensem que hem d'insistir, que la gent ha de saber explicar bé el que fa, que es preocupen per l'entorn, que intenten que hi hagi un impacte positiu en tot el que fan i donar importància i valor a les iniciatives de l'entorn, ajudar-se entre ells, el que fèiem antigament. O sigui, no es tracta d'inventar res nou, sinó que és potenciar aquestes xarxes que la majoria de vegades informalment funcionen, i funcionen molt bé. Per posar un exemple, a les empreses tradicionals, sense publicitat, sense pagar per promocionar els teus productes, els teus serveis, no s'entén que puguis existir. O sigui, totes les empreses estan d'alguna manera esforçant-se per pagar, ficant anuncis a les xarxes socials, i veure que és possible realment poder créixer constantment, créixer orgànicament, havent dit que no es destinaran recursos ni a la publicitat, ni al patrocini, ni similar, doncs és sorprenent de veure com amb la força de la gent, com amb el boca orella, com amb gent contenta de ser on són, doncs es pot créixer i es pot seguir endavant més que no invertint i dedicant recursos a aquest tipus de pràctiques publicitàries. I això és curiós que ho digui jo, que soc un publicista, que he anat a parar amb una cooperativa que no fa publicitat. Dic tot això del revés perquè realment és bastant al revés. El que passa és això, no pel fet de que estiguem comunicant entre persones i d'una manera molt més sana de relació, més bidireccional, esperant què diu l'altre, hem de deixar de pensar que tenim certs objectius. Això crec que sí que és necessari que els valorem. Donant també això, espai en aquesta visió orgànica ens anem adaptant sobre el que anem sortint. O sigui, a nivell de comunicació no comuniquem per comunicar. Primer fem i després comuniquem. I aquesta petita coseta de primer fer i després comunicar no estem gens acostumats avui en dia, perquè tothom diu no, jo faré, hem fet, farem, i inaugurarem, i farem, i crearem, i dius, abans de començar ja estan comunicant i creant una imatge que després ja no fa falta que ho facis, no? Gairebé. Comunicar és una tasca prou important i amb entitat prou important per també fer un llistat de quines són les tasques o què volem comunicar. I moltes vegades, a través de què volem comunicar, trobem els canals, com comunicar, i potser també a vegades fem l'èmfasi, potser vosaltres els canals de comunicació potser no necessitareu una plana web, però sí un WhatsApp per poder rebre comandes. Mirem què necessiteu. Comunicar no vol dir xarxes socials i prou, defineix quina comunicació has de fer. Crec que cada projecte ha de trobar allà on vol ser, i no hem de ser a tot, ni molt menys, hem de ser allà on vulguem ser i on creiem que la nostra comunicació serà, no dic més efectiva, perquè això ho farem nosaltres, que sigui efectiva i que sigui significativa, sinó allà on nosaltres creiem que volem ser,
pels recursos que tenim, per les ganes i motivació que tenim. Després, en això som molt curoses, amb això primer fem, i un cop hem fet i hem comprovat que està funcionant, després informem, no comunicar per comunicar. Això sí, i respectar els espais, i deixar que flueixi la comunicació, i no dir cada setmana, cada dia hem de fer una publicació a les xarxes socials, una a Twitter, una a Facebook, una a Instagram, i una a la setmana, un butlletí a la setmana, un butlletí al mes, i comunicacions així. Tot això, no, si aquell mes no ha fluït perquè no han sortit notícies destacades que hagin estat rellevants, aquell mes no s'envia un butlletí, no enviarem un butlletí per omplir. Tothom té molta feina i altres coses a fer, vull dir, reservem la comunicació per quan hi hagi alguna cosa rellevant a comunicar. Poder decidir molt lliurement, o sigui, que no ens digui un pla de comunicació que hem de tenir un Facebook, perquè ens ho diu el pla de comunicació, sinó perquè nosaltres creiem que tenir un Facebook ens ajudarà a tal cosa, ens motivarà molt perquè hi ha una persona a l'equip que li mola molt el Facebook i serà, que vingui des de dins, una mica aquestes són les preguntes. I si en aquest moment de decidir on volem ser nosaltres no tenim prou informació, ajudem-nos d'algú que ens tregui tota aquesta informació que nosaltres tenim dins i ens la situï dins un mapa comunicatiu amb tantes eines com hi ha actualment. Per tant, un pla de comunicació es pot seguir fent, sens dubte. No proposo jo que es vagi al dia a dia segons sorgeixi, no? Sinó que un pla de comunicació jo crec que hi ha de ser, però amb una mirada ben diferent de la que convencionalment el màrqueting ens proposa. Clar, el pla de comunicació de Som Energia l'hem intentat fer moltes vegades i mai ens hem sortit. Això també és un aprenentatge, que dius, ja portem 8 anys, han estat molts intents de crear un pla de comunicació i no hi ha hagut manera de posar-lo per escrit. Per què? Segur que això vol dir alguna cosa i ens ho hem preguntat més d'una vegada, i de 2 i de 3. I possiblement és perquè és una entitat molt viva i molt repartida, on moltes visions diferents, i no tindria massa sentit tenir un pla de comunicació que digués hem de dir què és el que hem de dir, com ho hem de dir. Sí que necessitem guies d'estil, i necessitem manuals de marca, i necessitem recursos i de més disponibilitat, però el pla de comunicació, mira que he estat consultor de plans de comunicació i n'he fet uns quants, però a Som Energia sembla que no sigui necessari. Potser algú opinarà el contrari, però fins ara no ens ha anat malament i no n'hem tingut mai cap. A Resilience treballa en molts projectes i des del que puc aportar jo, des de, jo en dic, la pota de la comunicació, que és transversal en tots els projectes que existeixen a dintre la cooperativa, i aporto aquesta mirada i aquesta... Sí, jo crec que és la mirada d'una comunicació que sigui significativa i que sigui transformadora, també. En qualsevol projecte col·laboratiu, això és una cosa que s'aprèn amb els errors i amb els problemes, però en qualsevol projecte col·laboratiu la comunicació és el pal de paller, no? Parlar, comunicar-se, a vegades parlar no és comunicar-se, no? I llavors, això ho intentem cuidar molt perquè ens hem adonat compte que amb el temps hem tingut problemes per culpa de la comunicació, ja internament com també en alguns projectes col·laboratius que no hem cuidat prou, no? Llavors, la reunió setmanal és sagrada. Si es vol començar amb una cooperativa o una entitat dintre de l'economia social i solidària, jo aconsellaria començar a comunicar cuidant molt a les persones, o sigui, posant l'atenció a les persones i a les necessitats de les persones que formen part d'aquella entitat. Què diuen aquelles persones? Què necessiten? Com veuen que podrien millorar? I pensar que durant la setmana no hagis trucat a algú per veure com van les coses, o algun WhatsApp, com estàs, això com a mínim és molt important, però és més un hàbit, no és que hi hagi un mètode, que fas això, pam, i surts, sinó que és un hàbit i una cultura que és molt important anar-la creant, no? I a vegades hi ha dies que tens molta feina i dius, ara em reuneixo i no soc productiu, però és que te'n dones compte que si t'enfoques només a la productivitat,
diguem, sí, l'equip, no? I el que és el projecte col·laboratiu comença a fer aigües. No? Després, abans de comunicar, escoltaria. Escoltaria molt bé, m'impregnaria de què hi ha, què es respira, què hi ha ganes de fer, i a partir d'aquí pensaria en accions, i un cop hagués fet les accions, pensaria en comunicar. O sigui, no entraria a comunicar directe. Veiem que molt sovint les mateixes persones, si estan contentes, ja comuniquen. Després recolzem-les, donem-los eines perquè puguin ajudar-nos a comunicar. O sigui, potser no estan comunicant nosaltres tanta feina, sinó més amb com poden difondre el missatge a les persones, quins recursos, quines eines els hi podem donar amb una entitat on cada persona té el seu punt comunicatiu, i té el seu entorn, i té els seus veïns, i té la seva família, i té els seus amics. Què hi ha millor que una persona pugui parlar del projecte on està? A la comunicació externa, aquesta és una cosa que l'estem reflexionant, perquè fins ara la comunicació la portem una mica entre tots, però quan una cosa la portem entre tots i no està molt definida, a vegades, o en certes èpoques, no la porta ningú. A vegades pot passar que comences a destinar molts recursos a comunicar, i en aquell moment on te comences és difícil disposar de recursos després. Potser no cal comunicar tant, potser és començar més des del treball amb les persones. Un grup de missatgeria instantània pot ser una genial eina de comunicació, no cal entrar dintre el soroll de les xarxes socials i els butlletins i tot això en un primer moment. I ara estem amb la discussió interna de si establim un procediment on tots participem o busquem una persona que ho dinamitzi, no? I al final necessites una mica les dues coses, perquè, per exemple, nosaltres vam fer una formació en màrqueting digital, no? Perquè tots n'aprenguéssim i tots ens assumíssim una mica, però després això no s'ha acabat de portar a la pràctica en el dia a dia perquè tothom va molt ple de feina, no? Per tant, d'alguna manera, alguna responsabilitat d'algú que punxi el personal per generar contingut, això és bastant important. Ara, si aquest rol és una persona contractada específica, no? Un comunicador, un expert en xarxes socials o el que sigui, o és ben bé algú que agafi el rol, però aquest rol d'alguna manera s'ha de tenir, però nosaltres no el tenim ben treballat. És important comunicar, crec jo, perquè és la mirada externa, per dir d'alguna manera, però comunicar amb cap, o sigui, no hem comprat followers nosaltres, perquè la comunicació ha de ser a nivell del que tu estàs fent. I et serveix també per donar a conèixer coses, no només a tu, sinó també en el nostre cas, clar, la necessitem perquè donem a conèixer, a més, els artistes amb els que treballem, amb els projectes que fem. Una de les especificitats en el nostre cas és que totes les decisions que prenem són públiques, no? O tenen un ressò mediàtic. I ja no només per això, sinó que també certes decisions recauen no en tots 10 per igual, sinó per algunes persones, les que tenen més visibilitat o que porten més la part de comunicació. Vull dir que a l'hora de prendre decisions, això és una cosa que es té en compte a l'hora de parlar-ho tots 10, però també tenint en compte això, que certes decisions recauran en X persones per la naturalesa que té el projecte. Els grups locals de persones voluntàries, que a l'hora de comunicar els hem habilitat un bloc a cada grup local. N'hi ha més de 25 blocs que són alimentats a través d'aquestes persones voluntàries que formen part de la cooperativa, i tots treballem des d'un mateix espai, virtual, però des d'un mateix espai. I és sorprenent veure la cooperació i la manera com es treballa des d'allà, i amb bona voluntat i amb ganes de tirar endavant, i no hi ha hagut mai cap trencadissa, quan en alguna altra organització diries tenir un rol d'edició, tenir un rol de poder d'estar tots en allà mateix, treballant tots en allà mateix, creant notícies des d'allà mateix, i alhora funciona. Vull dir, no s'ha de portar un control o s'ha de portar una supervisió de tu has de fer això, tu has de fer l'altre, no, simplement flueix. I és una confiança mútua i és unes ganes de tirar endavant. És que és important això, anar portant-ho sempre amb la mesura de les teves possibilitats. O sigui, no hem fet mai una campanya de publicitat, per exemple. Per nosaltres és més, no és tant per vendre, sinó per donar a conèixer, que són dues coses. Una de les coses per les quals també ens vam fer cooperativa va ser per poder fer ressò d'aquest model, no? Perquè, a més, com que va coincidir que ens vam fer cooperativa
ens vam fer cooperativa al març i vam treure el disc a l'abril. I la majoria d'entrevistes ens demanaven per això i acabàvem parlant més de per què érem cooperativa o què era això, que no de música, no? Bueno, un dels reptes que es veig avui en dia a nivell de comunicació és que veus molt de soroll i una competència pel soroll, a veure qui fa més soroll. Bueno, crec que realment no és necessari, que hauríem de replantejar. La comunicació, per mi, d'alguna manera, ha estat segrestada per la publicitat, el màrqueting, les xarxes socials, els Google AdWords, els Facebook Ads, els Instagram Ads i tot plegat. I dius, no ens hem anat molt lluny del realment, no hauríem de tornar cap a l'essència i dir, ei, tenim una informació rellevant, a més que pots passar a l'acció amb aquesta informació, la comuniquem un cop i no t'estem marejant abans, durant, després i amb publicitat i aquí obres la web i trobes l'anunci. No cal tot això. Però, ostres, jo crec que era interessant poder explicar què és una cooperativa, perquè també hi havia molta desconeixença, no? Moltes, vosaltres sou una cooperativa perquè sou un grup de música que feu projectes, no? Com si una cooperativa fos una ONG. No. Una cooperativa ja és una forma prou revolucionària com de muntar una empresa, no? Trobar aquestes estones per comunicar és més difícil, ja ho intentem. Potser que tinguent aquests petits detalls en compte, arribem a una comunicació que sigui sobretot inclusiva. Jo crec que és la paraula, que serà transformadora quan totes les persones que rebin aquesta informació, perquè partim de que el projecte és transformador, no? Doncs ho serà si aconseguim arribar a totes les persones que creiem que ha d'arribar i que volem comunicar. Fem 1 o 2 jornades a l'any pels clients de llenya i pels propietaris forestals, on els convidem a anar a bosc. O sigui que és una comunicació molt directa, no? De dir, us convidem a venir a bosc. Us expliquem el que hem fet, passegem pel bosc, els ensenyem i després fem un petit aperitiu o un berenar, si és per la tarda. I és la manera que hem trobat nosaltres la manera que ens agrada. De fet, a Som Energia no tenim departament de publicitat, no tenim departament de màrqueting, no tenim departament de relacions públiques, és l'equip de comunicació que s'encarrega de traslladar els missatges que poden haver-hi i sempre hem pensat que la millor estratègia de màrqueting, si haguéssim de tenir una, la millor estratègia de màrqueting que té Som Energia és una atenció a la persona sòcia excel·lent. Una atenció a la persona sòcia excel·lent. Això ha estat i fins ara és la nostra millor estratègia de màrqueting i això es fa entre totes les persones que formem part de l'equip tècnic, dels grups locals, d'informar. I llavors participar en tot el que puguem, xerrades amb els ateneus, vídeos. Quan algú ens truca el convidem a venir a bosc, quan algú té interès en aprendre aquest tipus de gestió forestal o vol saber de què es tracta, els convidem a venir, les escoles forestals venen, les universitats venen, gestors forestals francesos han vingut a veure com treballem, però bueno, encara és molt sectorial, no? No està oberta a tota la societat aquesta comunicació, és una comunicació que es queda o al sector forestal o als nostres clients o proveïdors. I sí que tenim eines que són transparents al blog i la transparència l'apliquem a la web, l'apliquem al blog, l'apliquem a qualsevol canal, el portal de participació també és accessible, es pot veure. Després, tot és obert, després fa que suposo que faciliti poder-ho compartir amb qualsevol persona que vulgui informar-se. A nivell de transparència se'ns poden acudir moltes pràctiques, però crec que totes s'han de basar una mica en la voluntat d'explicar-nos, de compartir-nos per fer un creixement col·lectiu i d'experiències col·lectives compartides. Poder explicar a la societat que hi ha 2 tipus de gestió forestal. Això encara no ho hem fet. I és una assignatura pendent que tenim, perquè el bosc és el 65% del territori català i la societat no sap com es gestiona el bosc, no saben quina estructura de propietat té, quins productes en podem obtenir. Bueno, parlar de comunicació interna i externa és estrany, perquè comunicació externa realment entenem potser les notes de premsa o no tenim molt present la comunicació externa, em sembla.
Clar, és que no, estem molt focalitzats a informar les persones sòcies. Després, tot el que fem, tenim la mirada des del nosaltres i des d'informar. Jo crec que estan passant coses precioses al nostre voltant i que són significatives i que val la pena que siguin conegudes, i la necessitat de comunicar-se és vital entre persones humanes que som, no? Sí. I llavors, tinguent en compte que és tot un cicle, no? Que comuniquem, no? Ens expliquem i vés a saber quin és el retorn que tenim, no? Que normalment és molt important. Un cop has comunicat, has explicat allò que volies explicar, parar les orelles, perquè et poden retornar moltes coses que fan créixer, que al final ens fan créixer.